Hola, bon dia! Avui volia parlar sobre com vestim i sobre els codis de vestimenta. Com vestim és un reflex de les nostres maneres de pensar, de fer, d'actuar, de les nostres ideologies també, no? Fins aquí més o menys estem d'acord. Els codis de vestimenta, jo personalment, els entenc com una coacció o una censura a una expressió que seria la vestimenta. I ja sigui per anar a una feina, per anar de festa o per anar a X lloc, és una cosa que et reprimeix. Alhora que reflexen diferents jerarquies socials, reflexen dependències de poder i aquests estatus socials. A part de tot això, jo volia relacionar la forma de vestir amb una metàfora sobre la inclusió social. A veure si ho aconsegueixo. El primer punt seria l'exclusió social. L'exclusió social manté al mig la, vestimenta normativa. Un exemple seria una discoteca amb un codi de vestimenta. Tu no pots entrar a la discoteca si no tens aquella vestimenta. Llavors els altres es queden fora. El segon cas seria la segregació. En aquesta situació, bastant semblant a l'anterior, tenim un pla B, que seria una discoteca que també té un altre codi de vestimenta i que almenys accepta els que no han estat acceptats a la primera. És una discriminació igual perquè no els estàs incloent a la mateixa discoteca i estàs posant com a excusa que ja tenen un altre lloc on anar. El tercer cas seria la integració. La integració és deixar entrar a tothom, però a dintre la mateixa discoteca tens diferents formes de separar la gent. En aquest cas podria ser, per exemple, la VIP, que tu separes la gent per al poder adquisitiu. Com veieu, això és gradual. El quart cas seria el millor, la panacea, el millor de tot, ¿vale? Seria la inclusió total. Quan aquí es barreja tothom i no hi ha distinció ni discriminació per com vesteixes, per quants diners tens, etc, etc. Un cas d'oci que puguem posar en aquest context seria una festa major. Lliure i que tothom faci el que vulgui, vesteixi com vulgui i tal.